Hem de parlar. A ell li molesta molt que... que jo tinc molt mal gènit i crido molt i... És molt cabezota. És molt cabezota, que luego... No soy cabezota. És molt nerviós, jo intento anar molt tranquil·la. Soc anàrquic, amb la manera de comportar-me, però en canvi a l'hora de dinar m'agrada saber on te vaig i què hi faré. Que es posi a fer coses que no toquen, en un moment que jo crec que no toquen. Per exemple, si hem de marxar, que es posi a enviar fotos a l'Instagram. Jo, que soc molt rondinaire no soc, i soc molt ordenada, i ell no és gens ordenat. Pues ha d'estar a les 9 a l'escola i no a les 9 i mitja, no? I llavors ell pues, s'adorm. Jo m'enfado perquè sempre lleva la razó. O sea, para es solamente hay blanco y negro, no hay un gris. Filies, fòbies, manies... Sempre hi ha coses que no suportem de la parella, que ens crispen els nervis. I després hi ha els grans motius de conflicte recurrent. Jo penso que la pasta, els diners, la falta de diners o... La falta de comunicació entre ella i llavors un va cap aquí, va cap allà i llavors sorgeixen els problemes. El saber cedir una miqueta, no? L'escoltar i cedir. Parlem d'aspectes polítics, socials, no sé, i discutim fèrriament. A vegades arribem a un acord, a vegades no. Este hombre no m'ha fregat un plato. Coge una escoba, pues no. Y poner una lavadora ya no sabe ni de dónde está. Les tasques de la llar, sobretot, jo era bastant manta, en això he canviat. I el anar a comprar, el fregar i tot això, el típic, suposo, de quan ets adolescent i vas a viure amb una persona que no la coneixes de res i tens uns hàbits, jo no feia el llit per res, hòstia. Ai, nena, com tots els matrimonis, quan els fills es fan adolescents, clar, sí. Llavors hi ha les baralles, perquè tu el deixes anar, jo no el deixo anar, que va, mama, deixa'm anar, papa, que la mama sí que em deixa anar. I si no, la parella no és estable o no està reforçada, el nen pot desestabilitzar molt, perquè és dur tenir un nen. Nights in white satin, never reaching the end. A la nostra vida hi ha hagut tres crisis molt importants. Espero que sigui la tercera sigui l'última, no? La definitiva. La Núria i en Pere fa 35 anys que estan junts i han vist perillar la relació uns quants cops. Crisis superades. La Núria Esponellà és escriptora i en Pere enginyer agrícola. Viuen a Ventalló, a l'Alt Empordà. Van començar a sortir als 15 anys. Als 21 van casar-se. Al cap de poc van tenir el seu únic fill. En aquell moment, en Pere acabava d'arrencar l'empresa familiar de producció i distribució de fruita i verdura. Va ser llavors quan va aparèixer la primera fractura en la relació. Jo vaig començar a notar que, d'alguna manera, que m'allunyava d'ella per qüestió de la feina. Jo estava molt capficat. Clar, penso una cosa, que quan comences a crear una empresa t'hi has de dedicar molt. Sí, de fet, nosaltres vam voler el nostre fill, va ser un fill molt, molt volgut, no? Però, en canvi, després, jo em vaig adonar d'aquell no... No és que fos un mal pare, ni molt menys, però era com el pare absent. No hi era mai, no? De l'educació inicial del fill, no me'n cuidava gaire. Van superar les diferències repartint-se les responsabilitats. El nen va anar creixent i la Núria va voler avançar personalment i professionalment. Una nova crisi estava a punt d'esclatar. Vaig voler estudiar més, em vaig voler centrar més en mi, i aquí va haver una segona crisi. Per què? Doncs perquè jo d'alguna manera, estava molt menys a casa, molt menys temps a casa, estava moltes hores a la feina i estudiant, i aleshores vaig conèixer una altra persona. Va anar de poc, però d'aquesta també se'n van sortir. When you're down and trouble... I d'alguna manera em vaig haver d'empassar l'orgull masclista, que això crec que fa molt mal a vegades, i comprendre-la. Va tenir molta paciència, em va perdonar, em va estar per mi, que això és, per mi en aquell moment era molt important. Jo ho necessitava i li vaig dir, jo necessito que... Perquè, clar, jo necessitava altra vegada tornar-me a acostar a ell.
I a partir d'aquí doncs, va ser com un renamorament, perquè jo necessitava una altra cosa. No? 10 anys més tard va ser en Pere qui va tenir una història pel seu compte. La Núria estava volcada en l'escriptura i ell va conèixer una altra dona. Ella es va enfadar tant que va marxar. Jo vaig marxar de casa. Va marxar de casa. I quan vaig quedar sol, llavors em vaig veure, ostres, això ha sigut molt greu, perquè ha marxat i no havia passat mai. Llavors, clar, ella em va dir el mateix que això li vaig dir, no? Se'n va anar, va dir, aclareix-te, aclareix-te, de moment jo me'n vaig. La Núria va passar un mes i escaig fora de casa, però hi va tornar. Aquesta també la van superar, tot i que refer-se'n vol el seu temps. És difícil, eh? O sigui, per exemple, nosaltres vam estar, jo crec que uns 3 mesos, sí. sense fer la mort. Dormíem com amics, dormíem com amics. Dormíem com amics, i fèiem 4 carícies, però res, allò. Per un home això també és dur, eh? I a part que, esclar, tampoc veus que no pots forçar, perquè és contraproduent. El que passa que llavors va tenir la seva recompensa perquè vaig descobrir una persona diferent. Jo, que em pensava suposar que era una persona més freda, vaig descobrir una persona més apassionada, més sensual. Ara tots dos intenten respectar els seus espais personals i professionals, però també han après estratègies i tenen més recursos per evitar el conflicte. Hi ha dos factors importants. El primer, el perdó, i l'altre, la generositat de part dels dos. En el seu 25è aniversari es van tornar a casar. I el que he après és a retirar-me temps. O sigui, que ara ja no me passa que jo ja dic, ja no vull malgastar energia meva per enfadar-me. No val la pena? No val la pena, me'n vaig. Sí. Quan ja veig, ui, dic que això ja comença a enrarir-se. Sí, això ho fa molt. Ja ho vaig sap, a caminar. Ja no me ve al darrere, ni em diu res, ni em truca, ni... La deixo. No? Ja sap, jo me'n vaig a caminar, per exemple, i quan torno ja torno bé, torno nova. Una cosa molt important és que no arribem al vespre enfadats. I si arribem al vespre, que no passem a nits enfadats. Sí, per no arribar aquí, és com dir, me n'adono que no cal tot això. No cal. No cal discutir. No. Anem a caminar als cirerers i s'ha acabat. Sempre ha sigut bastant problemàtic a l'hora de discutir, perquè ell opta per callar i a mi em posa més nerviosa. Com que vaig començar de joveneta a vendre plaça, doncs tinc el to de veu una miqueta fort, que em diu, no cal que cridis tant. Bueno, els conflictes és que no m'agrada allargar les discussions i amb ella doncs, li agrada arribar fins al final de que quedi tot ben clar, no? I bueno, ben per aquí. Jo sí, m'excito bastant, però quan he deixat anar, que dic jo, tots els carros i carretes, ja m'apassigo, ja em quedo apassiguada, ja ho he dit, ja d'això. Després penso, ui, no ho tenies que haver dit, ho tenies que haver dit d'una altra manera, però ja m'ha sortit, saps? Per el moment fem com els crios, eh? O sigui, allò del racó de pensar, pues, sí, jo agafo i me'n vaig a caminar, o sigui, ella, sí. Té, que estàs molt esbarat, ara Venga, no és moment de parlar, agafa la porta i vés a prendre l'aire, o al revés, saps? Home, si és un tema important, és més millor aclarir les coses, no? Però a vegades hi ha petites tonteries que fan que hi hagi conflicte i no té raó de ser cap discussió. És que les paraules en calent poden fer molt mal. Sí, poden fer molt mal, les paraules en calent. O sigui, de vegades no... Que també surten coses que són veritats, o sigui, sí. Bueno, després es pot parlar i també surten igualment, o sigui... Ella parla i jo escolto. Exacte. Jo li demano que m'expliqui coses i ell no. I jo dic, per què? I no arribem mai enlloc perquè ell no parla i jo parlo molt. Igual le doy un cachete en el culo y no le sienta bien y ya está enfadado. Bueno, porque sus caricias son un poco vastas. Pero, o sea, pero es su manera de demostrar su cariño, pero a veces... ¿Sabes una cosa? Que cuando ya lleva una tantos años, pues como que esto ya cansa, ¿no? Sí, vols dir, Guillem. Jo crido, sí. Jo crido i tu t'enfades. I si jo crido, llavors ell doncs, pot agafar la porta i marxar o... Ah, això ho he fet 2 vegades, em sembla, en 13 anys. Bueno, és que no sé què dir-li. Ella és més passional i ho engega tot a rodar en un moment, però després ja està, i jo m'ho quedo per dins i ho guardo un parell de dies. És la meva forma de penalitzar i la seva forma de penalitzar. Es más calladito. Yo me callo muchas cosas. Sí. Yo hablo y me irrito al momento, nada más. Él se calla más, ¿no? Yo protesto. Y yo protesto mucho y digo y tal, y él no dice nada, él se calla. Y a mí me da mucha rabia, ¿no? Y entonces me dice eso, que si uno no quiere, dos no se enfadan.
La gran queixa, tot i que pugui semblar òbvia, de les dones és falta de comunicació, de que no parlem, no ens comuniquem, ell no expressa sentiments, no hi ha manera d'accedir a... Hi ha com una part d'ell que és privada, que no puc accedir a ella, no? Miguel Ángel Raya és psicòleg i terapeuta de parella. Moltes vegades la teràpia és l'última solució al conflicte. Professionalment fa parella amb Eva Aguilar, també psicòloga. Ells es queixen de que ella parla molt, o sigui que moltes vegades que agobien, i sobretot es queixen habitualment de falta de sexe. Tot i que darrerament, en els 4 o 5 darrers anys, n'hi ha hagut més dones que es queixen de falta de sexe i molts més homes que es queixen de falta de comunicació, la qual vol dir que la cosa s'està equilibrant i és una bona notícia. La dona intenta resoldre el problema des de la comunicació, des de parlar, hemos de hablar, no? És la típica frase que tant odien els homes. Tenemos que hablar. Clar, l'home, no? L'home potser intenta resoldre-ho des del seu estil, no? O intenta no parlar del tema, intenta resoldre coses. Aleshores, estan que en comptes de parlar més, el que al final està passant és que hi ha un tema de desconnexió, estan desconnectats. I aleshores, aquí ve quan el que dèiem, no? L'ultimàtum de o anem al psicòleg o tallo. Com feu les paus? Dándonos un beso y aquí ha quedado todo. En consens, parlant. Parlant-hi. Parlant del tema de la desavenença. Sense parlar-ne, s'ha anat apaciguant l'estada i ja està. Dic, ens hem discutit i al cap d'un rato, doncs ja està. I hem discutit fort des del principi, però mai, vamos, res que no es pugui arreglar... Parlant o cridant o el que sigui, rient després o plorant després, el que sigui. I el llit, es pot arreglar? Sí, bé, però arreglar-ho amb això no, perquè no arregles res, simplement ho tapes follant o el que estiguis fent, però no parles, no t'has mirat els ulls i has dit realment el que penses o el que sents. Me'n vaig a la platja. Et faig així? Me voy. Dono una volta, si fa calor em fico al mar, respiro i torno i ja està, ja podem parlar i ja està, ja sigo una persona. Aquesta és la meva tàctica. La vida ja més d'una perspectiva, no és només el negro blanc. Oh, no, així que el món que t'has creat ple de princeses i cavalls no fa per mi. Caliente, uno luego dice cosas que se arrepiente, claro. Y cuando realmente has elegido a alguien, como en nuestro caso, que sentimos que nos queremos y queremos estar juntos, hemos coincidido en dejar pasar el tiempo, un momento, y luego, con los ánimos calmados, volver a hablar, ¿no? Un poco de esto. Está bien, así lo llevamos bien. La bronca que m'agrada més escriure normalment és aquella que té un trasfons sexual o que té un trasfons d'atracció. Perquè si dos personatges només discuteixen, si no fan res més que tirar-se els plats pel cap, però realment no s'estimen, allò no és interessant. Guillem Clua és guionista de telenovel·les com Poble Nou o La Riera i autor d'obres de teatre premiades i representades a molts països, com Marburg, Killer o La pell en flames. Últimament ha triomfat a Barcelona amb Smiley, una comèdia romàntica. El més interessant és veure com dues persones que realment volen estar juntes, malgrat tot, s'ho han de dir tota la cara, han de discutir i han de tirar endavant la seva relació de parella. Bronca, bola de neu. És aquella que comença amb una cosa molt insignificant i que es va convertint en una allau imparable de retrets i de discussions que va creixent més i més fins que es fa incontrolable i normalment acaba destrossant coses molt importants a la vida de parella. Tot pot començar amb no has baixat la tapa del vàter i acabar amb una separació definitiva. En aquest tipus de bronca acostuma a sortir roba bruta de fa molt temps i normalment no hi ha supervivents. Bronca afrodisíaca. És aquella que les parelles utilitzen per donar una miqueta de sal i pebre a les seves relacions. Ells no entenen la bronca separada de la reconciliació, que normalment és la millor part de tot aquest procés. Aquesta bronca és excel·lent perquè normalment barreja els dos elements principals de les nostres grans passions, que són l'odi i l'amor. Bronca en públic. Que és d'aquella gent exhibicionista que no és capaç de fer les coses en privat i que normalment implica la gent del seu voltant per solucionar els seus problemes de casa. Això sol passar quan una parella et convida a un sopar, comencen a sortir la roba bruta i et demanen que tu et posicionis amb l'un o amb l'altre. T'acaben amargant el sopar i segurament tu, quan te n'has anat, segurament discutint amb la teva pròpia parella, ells es reconcilien i passen a la part del llit que hem dit abans. Bronca lubricant.
Dins de totes les tipologies de bronques, crec que aquesta, la bronca lubricant, seria potser la més positiva de totes, perquè és la que permet això, no? Lubricar l'engranatge de la relació de parella, fer que el motor segueixi funcionant. Potser no sabem mai on està el límit, si passem una línia vermella que fa que estiguem destruint alguna cosa en aquesta discussió, però si realment és una bronca lubricant, el que servirà serà per millorar el funcionament de tot plegat. Joan Dausà és actor i també fa cançons basades d'una manera lliure en les pròpies experiències personals i en les que ha conegut de prop. Parlant de tu i de mi és el retrat d'una parella en crisi quan la relació ha començat a desgastar-se. Feies el sopar, jo parava a la taula i com sempre escoltàvem les notícies. Quan de sobte sent un clic, tot el pis es queda buit. A l'escala ho comenten les veïnes, se n'ha anat el llum. A molts ens ha passat tenir aquest moment d'afrontar, no, el parlar amb la teva parella i en quin punt estàs tu, en quin punt estic jo. Fa més por plantejar-ho que el parlar-ne, no? Me'ls imagino desconcertats, perquè la cançó explica això, no? Que no només és que teníem els dos el dubte de deixar-ho o no deixar-ho, sinó que ara ens trobem en què ens estem retrobant. Per tant, ser conscients que venim d'un desgast, d'un difuminar una relació, però a l'hora d'adonar-te'n de que hi ha coses que encara estan vives. L'un davant de l'altre, en una taula que ara sembla diferent. L'espelma t'il·lumina, tancant els ulls, provant el vi. I a partir d'aquí poden passar moltes coses. Que en parlin i de segueixin seguir i després ho deixin al cap de dos mesos, que en parlin o deixin deixar i tornin al cap de dos mesos. Jo no sé què faran. No en tinc ni idea, de veritat. I de sobte et reconec i no entenc on hem estat tot aquest temps. I em preguntes si estic bé i encongit goso confessar-te que ahir a la nit volia explicar-te que ja no sento allò per tu, que potser estaria bé donar-nos un temps per cadascú. I em respons que tu també pensaves el mateix i ens mirem mentre parlem de tu i de mi. No descarto que ho deixin un temps, no? De dir, realment, siguem sincers, no estem bé, encara que ara ens haguem retrobat, no estem bé. Llavors, bueno, potser se separen, experimenten, proven i comproven que havien d'estar junts. Però t'asseguro que no sé on aniria a parar, no ho sé. L'un davant de l'altre, no som pas molt caparruts, em sembla que no per això. És una cosa de compensació, perquè sí. Si ara tinguéssim el lloc per dinar i jo cedeixo, ella demà se dirà perquè... Una altra cosa, perquè la pressionaré. Sí, jo cedo, jo sí, sí. Sí, bueno, està aquí delante que lo diga. És així o no? El què? Que jo cedo más que tu. Ah, sí. Sí. Hombre, claro, es lo normal, porque yo chillo un poco más fuerte. No tenía que ser. Claro. Yo estoy cansada de estar en la casa y he estado fuera. Siempre me toca a mí. Pero claro, yo he estado siempre en la casa y he estado fuera. Claro. Eso hace mucho, ¿eh? Yo es porque su carácter es gallego, yo soy andaluza. Entonces mi carácter no tiene nada que ver con el de él. Entonces yo he tenido que perder un poco como mi alegría, ¿no? Yo se deixo més. ¿Per qué? Porque a mí no me agrada estar enfadada. No li trobo cap solta ni cap... No li trobo sentit. I si estic enfadada amb ell, llavors les altres coses no em van bé. I com que avui està bé, pues intento solucionar-ho. Creo que cedemos los dos, lo que pasa es que... Yo más. Ella cede cuando a mí ya me ve disparado, ¿no? Pero cedemos los dos. Bueno, disparado, entre comillas. Sí, sí. No es una persona que se enfade, él es muy paciente, es muy... Yo soy más... Él es el hombre que desearían tener todas las mujeres. Yo lo describo así. Pensant en tu, fugint de tots els mals... La Fina i l'Antonio es coneixen des de petits. Són cosins germans. Pensant en tu, s'escurça la distància i la fragància de la teva pell fa dolç... Hay algunos momentos un poco difíciles, pero vamos, han sido muy pocos, muy pocos. No han sido... En ningún caso, como en otras parejas, que son permanentes.
moltes de les crisis de la gent gran que tenim ara és pel tema de la jubilació, no? Perquè moltes vegades l'home jubila, va a casa i és com que ve d'un altre àmbit i es fica dins de casa en l'àmbit de la dona. Llavors hi ha moltes crisis, però abans les parelles no parlaven. Moltes vegades hi ha moltes parelles que arriben a grans i han parlat poc, o han parlat poc d'ells, no? L'Enric és una persona quieta, una persona una mica solitària. L'Emília és molt activa, necessita envoltar-se de gent per tenir converses, sortir... Jo sempre dic que saber molt amb el gos que tenim a casa, perquè el gos no contesta i el gos li va darrere. Sempre li falta temps, és un nervi, i jo sóc molt diferent. I ell, encara que no li sembli, sempre fa una miqueta el que vol. Per tota la vida. Són de Cabrils de tota la vida i tota la vida que estan junts, o gairebé. L'Emília té 69 anys i l'Enric, 70. Fa més de mig segle que són parella i han trobat la manera de superar les diferències per poder arribar fins aquí. T'ensenyaven que el dia que dies que tenia una parella, jo havia de ser per tota la vida. Tu rumiessis bé, perquè si no, doncs, si érem una persona de Cabrils, doncs les famílies es coneixien i si passava algun problema hi havia algun pantomac entre les famílies i sempre et deien pensa-t'ho bé, pensa que l'estimis molt, pensa-t'ho bé les coses abans de fer-la, perquè era per la vida. El carril Bao. Sí. L'estona de l'esmorzar és el moment de relax previ al tret de sortida de les activitats diàries. Cadascú les seves fins a l'hora de dinar, que tornaran a coincidir. Sembla que fan alguna cosa a l'espa. Tu aquí no vaig a recordar d'una, de la piscina? No, no vull fer màquines. I quan faig màquines faig una miqueta d'espa. Només per fer quan es va jubilar, clar, entrava, sortia, sortia, entrava. Jo pensava, ostres, aquest tio no pot ni fregar perquè ara passes, ara no passes. Ara, Enric, ara què fas? I un dia li vaig dir, nen, ets com mutilar-se al mig del passillo, no sé què n'he de fer. Com tinc hores que penso, em sembla que no faig res, em poso a dibuixar perquè allò m'omple i tinc una tranquil·litat amb música que estic molt bé, em relaxa molt. Ella em va estimar tant. L'Enric ha fet més de 100 dibuixos des que es va jubilar. Mentrestant, l'Emília es desfoga al gimnàs. Diuen que la seva recepta es basa en molt de respecte, vida pròpia i l'experiència de tants anys. Jo, com que porto aparatos, m'entrec els aparatos i no ho sento. Si no va bé, jo continuo. I abans ell ja no contesta. No, ella és molt repetitiva. No? Com té alguna cosa per dir. Una mica tema. Llavors, si jo estic aquí un menjador així, Enric, allò no va bé d'aquella manera, ha de ser d'aquella altra manera. Jo dic, vale. Però és que ella va a la cuina i de la cuina encara m'ho torna a dir. Torna a venir aquí i m'ho torna a dir. I al final no contesto. I diu, és que no m'escolta, sí que t'escolto, però és que llavors ens barallarem i no vull barallar-me. Eh? I faig una mica el sort sense escena. I aquí va el tema. You are the sunshine of my life. L'Emília i l'Enric es reserven les tardes per estar junts. Tenen dues filles i tres nets i asseguren que no recorden cap gran baralla en tot aquest temps de vida en parella. La seva estratègia, diuen, els ha funcionat. Anem avall? Perquè si no inverteixes en la parella, allò no resulta. Que els fills és un complement, però que has d'invertir en la parella. I realment sempre t'has d'anar inventant una mica el que fas i el que deixes de fer. Jo penso que ho recomanaria a tothom, principalment a les dones, que busquessin sempre el seu raconet per poder estar contentes, que si tu estàs bé amb tu mateixa, doncs transmets altres coses a la gent del teu costat i això repercuteix molt bé en benefici de la parella. Amb l'evolució dels anys la persona canvia una mica, però canviar el caràcter de l'altra persona ni t'ho pots plantejar de canviar-lo. Cadascú és com és. Anna Maria, a on són els calçotets? Anna Maria, a on són els mitjons? Anna Maria, què em poso? Porta'm les pastilles que m'haig de prendre. El que és absurd bàsicament... és dir, bueno, doncs ja la mullaré i el canviaré, o jo què sé. No es pot canviar. Li preparo les pastilles de matí, tarda i nit.
La roba que s'ha de posar, tota ben posada a la cadira, perquè, pobret, fa dos dies que va amb mi, no sap on estan les coses, tenim la mateixa habitació de quan ens vam casar. Jo penso que el problema dels conflictes és voler canviar la parella, voler que s'adapti a tu al 100%, i no perquè aquesta persona és d'aquesta manera i has d'acceptar tal com és. Adaptar, no canviar, sinó adaptar, o sigui, amb la comunicació. Jo sí canviar. Yo sí he cambiado muchísimo, porque hasta ellos mismos lo decían. Él no ha cambiado, no ha cambiado. Y si se puede, te diría que se ha acentuado un poquito más. Pero es lo que hay. Pero no, es como yo digo, no es una persona mala, es una persona que quiere a su manera, quiere a sus hijos, ha dado su vida por ellos. Pero bueno, son detalles que dice, bueno, vamos a cambiarlos. No, la persona que tiene una condición, yo creo que no cambian, ¿eh? Crec que sempre canviaràs quan estàs amb algú. És impossible no canviar. Canviar la persona no la canvies. Canvies els hàbits de la persona, si aquesta persona està disposada, clar. Però les persones sempre són les mateixes, són les que són. Por muchos años que tú convivas con una persona, siempre descubres algo nuevo de esa persona día a día. Que dices, mira, esto la faceta tuya no la conocía. Ens hem adaptat una a l'altra, sí. Sí. Però sí, sí, evidentment hi havia conflictes. Sí, sí. Estàvem els dos treballant, estudiant encara, amb pocs recursos econòmics, t'enfrentes una mica a la realitat d'espavilar-te. La Ruth i el Dani viuen junts des que eren molt joves, quan ella va quedar òrfana. Tenen un negoci que els obliga a viatjar molt. Ara la Ruth menys, perquè l'any passat va néixer el seu fill Teo. Jo considero també com ell que és més fàcil quan ets més jove, perquè encara estàs per fer. No? Llavors, ara ja sí que seria més... Si no ens anés bé i tinguéssim que buscar una altra parella, jo crec que seria bastant difícil. Antigament, les parelles, quan es juntaven, era, si em permets la metàfora, com aprovar una oposició. Un cop aprovada la oposició, ja saps que tens aquesta final. A veure, si ho fessis molt malament ja et despatxaria segurament, no? Però no cal fer gaire cosa. I saps que fins que et jubilis o et moris, estàs amb aquesta empresa. Una mica les relacions antigues tenen una mica aquest perfil. Ara, l'altra metàfora a nivell també laboral seria com les parelles són com un contracte d'obra i servei, no? On la idea és que inverteixis en la relació cada dia, donis el millor de tu cada dia, perquè al final de la jornada la persona digui m'ha agradat, m'ha encantat compartir l'espai amb tu, et renovo per demà. Què no toleraries? Jo el que no toleraria és la falta de respecte. Amb tots els aspectes. Si no hi ha respecte, considero que no hi ha relació. Hombre, pues si yo lo hubiera visto irse con otra, ¿no? Pero como él no es hombre de esto, es de casa, no hombre de salir. Falta de respecte, que em faltés el respecte, que em tractés de qualsevol manera. Una infidelitat, per exemple. Per exemple? Una infidelitat. Sí, igual. Igual. Lo demás yo creo que se puede superar. Es decir, yo siempre soy de la opinión que hablando nos podemos entender y dos no discuten si uno no quiere. Entonces, a partir de ahí, pero una infidelidad pues seguramente sería la línea roja. Infidelidad no, no creo, pero no sé, soy muy cuadrado, ya lo he dicho. Y tengo las bases muy posadas en eso también, familiares, de educación familiar, y es algo que me haría muy mal. No soportaría la mentida. Però no la mentida que es vagi amb una altra, sinó la mentida en general en l'aspecte del que pensa, del que sent, o del que pensa de mi, o de la meva família, o de tot. I jo no suportaria d'ella el mateix, i a més la infidelitat tampoc. Jo més que problemes de fidelitat, això és la falta de responsabilitat. Jo, per exemple, ser vegetariana, a mi em costaria molt estar amb una persona que no li agradessin els animals i tingués un respecte als animals. Quan vaig a casa amb ma mare, agafa un tros de fuet, que ara no et veu la dona. Sempre li diu. Però no. O sigui, hi ha arribat un moment que quan vas per la carretera i adelantes amb un camió ple de porcs o d'allòs, dius, hòstia, pobrets. Abans deia, uf, quan fuet. O sigui, ara no, ara ja ha canviat el xip totalment.
L'any passat, 12 dones van morir a mans del seu company o marit o exmarit. En el conjunt dels actes de violència contra la parella o els fills, els autors són homes en un 80% i les víctimes ateses són en un 85% dones. Tot i que ara hi ha més denúncies, només són la punta de l'iceberg. Ens trobem que a molt estirar podríem parlar que es denuncia entre un 20 i un 25% de la realitat de la violència masclista que s'està donant doncs, aquí a Catalunya. No? Alba Alfajeme és experta en violència domèstica com a psicòloga i coordinadora de la Unitat de Suport a l'Atenció de Víctimes del Departament d'Interior i sap que denunciar una situació de violència en l'àmbit de la parella encara és molt difícil per a les dones que tenen molta por del seu agressor. Haver-lo de trobar, veure'l cara a cara, no és una situació agradable. Si a més estem parlant doncs, que és el teu company, amb qui tens un vincle afectiu, potser és el pare de les teves criatures. A més, moltes vegades els processos de violència fan que la dona s'acabi sentint culpable, val, de la situació que passa, perquè ell constantment és un atac directe contra la seva autoestima. La violència masclista i domèstica afecta parelles de totes les classes socials, orígens i formacions, i no sempre acaba amb sang, però sí amb molt de patiment. El fonament de tot, les arrels de tot, és la violència psicològica. I és el que, a més, té unes conseqüències més devastadores en la salut psicològica de les dones. Perquè elles sempre t'ho diuen, no? El que fa més mal d'un cop és l'insult. Llavors, el cop, la violència física, evidentment, doncs, té una duresa i una cruesa claríssima. I moltes vegades és allò que et permet adonar-te que estàs sent víctima. Però aquell desgast constant, aquell maltractament, aquella humiliació, aquell menyspreu diari, és el que realment et cala, t'atrapa i que moltes vegades és la motxilla més difícil, no? I que et portes durant més temps. Jo no ho toleraria, és una falta de respecte. És que segons el context, si és... Clar, que pots fer així, no? No, jo crec que esto... Però no, una bufetada o alguna cosa així, agressió física no. Penso que no és perdonable. Jo em sembla que nosaltres, amb tots aquests anys, no ens hem posat la mà a sobre ni a les nostres filles. Ni coses al cul, tampoc. Ni coses al cul, tampoc. No toleraria una empenta, no. Ni una bufetada, per res. No, clar. Per aquesta falta de respecte, és el mateix. Estem allà mateix. Sí. Eso sí. Sin lugar a duda, lo que pasa es que eso no está en mi mente. No, ni la mía tampoco. Para nada. Aquí no estem parlant d'amor ni d'estima, estem parlant doncs, de construcció de dependències emocionals, de relacions abusives i relacions que són nocives. Una de les pitjors sorpreses per als investigadors de la violència en la parella és que no es tracta d'un fenomen antic ni en vies d'extinció, sinó que es manté entre els joves amb velles i noves formes. La violència s'està com sofisticant. Estem trobant-nos que s'estan introduint instruments nous, com poden ser les noves tecnologies, que en alguns aspectes ens faciliten doncs, el dia a dia, però en altres doncs, poden ser un instrument perfecte per desenvolupar aquest control. No? Tot el tema doncs, del WhatsApp, el Facebook, el Twitter, no? Tots aquests sistemes permeten un control constant sobre, per exemple, entre gent jove, sobre el dia a dia doncs, de la noia. Qui té el Facebook, quins amics, si per exemple té peticions d'amistat, doncs, si són nois, demanar que no accepti a nois, si per exemple el WhatsApp, doncs, a quina hora s'ha connectat, a quina hora no s'ha connectat, amb qui ha estat xatejant tanta estona que ha vist que estava en línia. ¿Cómo va a pensar en separarte? Tú ya no piensas en separarte. Que lo piense así como si tuvieran un sueño de decir, jo, no, a lo mejor sí, soy sincera, claro. Pero piensa, ¿y dónde vas con esta criatura? Además, tampoco tengo ningún problema fuerte como para dejar a este hombre. Podrá tener su carácter, pero es una buena persona. Es un robot, trabajando. Yo siempre he dicho que me he casado con un robot, porque trabajar no hay nadie que lo gane. Entonces, ¿qué podía yo buscar? A veure, sincerament, hem plantejat separar-nos, per la meva part, al principi de tot, va haver-hi un moment, però si haguéssim de fer una visió general, diríem que no. Tirar la tovallola per una discussió o per una època que estàs malament tampoc no val la pena. S'ha d'intentar sobreviure a aquell moment i... Pesa molt els fills, suposo. Sí, clar. Clar, tens lligams molt forts i compromisos molt forts i, bueno... Sí. Hay algo dentro de una persona cuando ha sido tan sumisa o ha pasado por 45 años con los hijos y con... Es lo que... No te puedo dar más explicaciones porque no lo sé, cariño.
Abans que hi hagués terapeutes, moltes parelles recorrien a l'església. Consultaven un capellà com mossèn Lluís Bonet, que s'ocupa de l'observança cristiana a la Sagrada Família. Abans havia fet de vicari o de rector a Mollet, Sabadell i Terrassa. Té una llarga experiència en els grups de preparació de matrimonis, on treballa al costat de parelles grans que assessoren les que estan a punt de fer el pas. Jo he après molt amb els matrimonis, molt. I, per tant, quan hi ha conflictes, sempre m'he dit, mireu de parlar amb una parella que et sembla que bon, eh? Perquè jo no sóc casat. El que passa que, quan has escoltat moltes coses, també tens un coneixement no pràctic, perquè cada cas és cada cas. Cada cas és cada cas. El secret de confessió l'impedeix de tallar els problemes de les parelles que li han demanat consell durant els seus 55 anys de mossèn, gairebé sempre les dones. Jo m'he trobat amb això més aviat, aquesta cosa de la dona, que ha necessitat més un suport a dintre del matrimoni, perquè ell no n'hi fa cas. Ja una mica és més fred, vol més el carinyo que diem, i el carinyo no el troba, eh? I llavors pot tenir la sospita que ho busca per una altra banda. Als seus arxius hi guarda tot el que ha après als cursos prematrimonials. La casuística de les parelles que han buscat la seva mediació és variada, però mossèn Bonet en destaca una de freqüent. Aquí unim dues famílies. I si aquestes famílies no conjuminen bé, allò pot ser un fracàs. És clar, a vegades una família, els pares, sobretot els pares, es fiquen en la vida dels altres. I llavors això crea una distància. I clar, aleshores pot ser que hi hagi el problema de que, i que no es resolgui, és un poc que ho resolen, no? Jo sempre he mirat de posar la pau. Mossèn Bonet encara fa missa a la cripta de la Sagrada Família. La seva màxima ha sigut sempre mantenir certa distància, respectar els dos membres de la parella i perdonar. Si hi ha un amor profund, aquell amor es manté, perquè hi ha el sentit del perdó. I encara que hi hagi hagut l'aventura, per dir-ho així, és com que jo estimo i l'altre estima, es refà allò. Però sí, el diàleg és molt important. És dir, que no hi hagi coses amagades. Si no, surt allò que mai et pensaves. I si no, l'última solució que se li acut. És una solució que és encomanar-ho a Déu. Perquè, si no, no saps si ben bé què. Tampoc te'n saps sortir, perquè els psicòlegs tampoc se'n surten. La crisi que d'això és quan els nois marxen de casa, llavors et trobes una miqueta que se'n van i van a festes i van... o s'ajunten en parella i marxen de casa. Llavors et trobes com dos monets sols, tontos, que no saps què dir-te, que no saps què fer. Llavors penses, ai, i si poder haguessis fet les coses d'una altra manera, haguessis buscat no ser tan dependent, llavors, si estàs una miqueta com tibat, saps? Però després, quan venen els nets i tot això, tornes a enganxar la marxa, tornes a recuperar el ritme de més bona convivència. I per vacances és quan més xoques, perquè és quan més convius. Després ja, doncs, quan et fas gran, quan et jubiles, perquè estàs tot el dia. Sí, sí, també. Però és això, eh? És l'increment del temps de convivència, però lògicament porta més conflicte, més ocasions de conflicte. La Marta i l'Arturo es van conèixer fa 10 anys durant un curs de cinema a Cuba. Ell és mexicà i des del principi la seva relació ha estat marcada pels viatges continus. La Marta és periodista i l'Arturo, director de cinema. Ell ara té feina a Mèxic. A distància. La Marta i l'Arturo es van establir tots dos a Barcelona i ara fa 3 anys va néixer el Marc, el seu fill. Quan tenia un any van provar de viure tots tres a Mèxic, on a l'Arturo no li falta feina. Però la Marta i el Marc no s'hi van adaptar bé i al cap de poc temps van tornar. Ara viuen separats. L'Arturo ha de treballar allà i ve quan pot, de tant en tant. Ells volen que estigui allà 365 dies l'any, 24 hores al dia, I jo vull que ell estigui aquí i ho anem combinant a mitges.
Nosaltres és com si no tinguéssim gairebé relació quan ell no hi és. Anem a l'habitació? Es veuen gairebé cada dia per internet, però això no vol dir que hi hagi prou comunicació. Prioritzem que el Marc el vegi a ell, no? I llavors no tenim conversa. O sigui, poden passar moltes coses que ell no s'entera que han passat. Jo prioritzo, doncs, si està jugant i és una hora que ell el pot veure i que el Marc està de bon humor, llavors posa l'ordinador, igual el veu jugar, gairebé no parla. Dia-li hola al pare. Hola, guapo. Per mi ara el més difícil és deixar el meu fill, perquè Marta i jo som grans i podem entendre tot d'una manera diferent, no? Però ell té 3 anys i és... Per mi és com molt dur deixar-lo tanta estona, no? Quan torno, té una mica de papitis, així que jo la passo molt bé, perquè vol estar amb mi i jugar amb mi, i el pare. Però quan marxo és com difícil. A vegades no vol veure amb el Skype o no vol parlar amb mi perquè està com enfadat. Per mi és difícil que cada vegada és readaptar-me. És readaptar-me com a viure sola amb el Marc, readaptar-me a la vida de parella, readaptar-me que marxa, no? Cada vegada és com tornar a començar de zero. I això és dur, és difícil. Són conflictes, són crisis. O a vegades tu estàs molt content per alguna cosa que vas fent i vols compartir-ho amb la teva parella i ella està en una situació com difícil o per aliança amb el Marc, doncs no és la mateixa alegria i, no? Et sents una mica sol. Són ritmes diferents. A tu et pot passar alguna cosa aquell dia, si ja no ho expliques aquell dia ja no té sentit explicar-ho, no? O ella em truca per explicar, ah, saps què? I aquest està en ple drama i jo en aquell moment, saps? És l'últim que m'interessa. És ritmes diferents. Si li poses d'allò... La crisi fa molt difícil que la família es pugui tornar a reunir aviat. La incertesa sobre el futur fa mal. Jo crec que parlem poc del futur. Parlem del futur a 2-3 setmanes, no? Sí, perquè si no t'angoixes, és molta angúnia, no? I tota l'estona estic pensant en... Tinc que deixar aquesta feina i trobar alguna cosa a Barcelona, però cada vegada surt més feina aquí i coses interessants. Dia adéu per Skype és un moment, però sovint el moment més dur del dia. Vale. Bueno, chiquití, te mando muchos besos. Dia adéu al pare. Adéu. Fes-li un petó. Adéu, guapo. Adéu. Nosaltres, com a parella, ja ens havíem quedat sols fa uns anys, degut a la crisi, degut a l'atur, ens ha tornat un fill a casa, estupendo, molt bé, però, lògicament, això ens genera, vulguis o no, conflictes, també. I ara hem fet que la filla, que tenia un pis, l'ha llogat i ha vingut la filla, amb els nets i el marit, ha vingut per ajudar-nos que no estiguem tan sols. Llavors, és clar, és una convivència diferent, perquè nosaltres fins ara érem els mestressos de la casa i manàvem i no manàvem, però és clar, canalla petita i jovent i amics que venen i amics que no venen, de vegades ens sentim una miqueta, llavors ens barallem tots dos. No ens barallem, ens discutim, perquè veiem les coses de diferents maneres de lo que la veu el jovent. Jo estic treballant, ell ara no. Però tampoc és un conflicte, són moments que... I si no t'ho fas... Jo penso que és un control més de la persona, no? Bueno, ara no tinc tal, doncs això no ho faig. És trist arribar a certs extrems per culpa dels diners. Hem arribat a un punt que... Bueno, és que te n'adones que amb lo poc que puguis tenir, te'n surts. Porque ya los mismos nervios, la misma desilusión, yo qué sé, aquí es más difícil. Sí, con una crisis en un matrimonio hoy en día es mucho más difícil que antes. Antes, mira, es que antes estábamos acostumbrados a menos. Entonces, si entraba menos, un poquito, pues tú te adaptabas más. Pero ahora, yo hablo ya por mis hijos. Mis hijos lo han tenido casi todo. Entonces, llegar a no tener nada para superar eso, le cuesta muchísimo más, ¿eh? Muchísimo más. A la que tenen problemes econòmics o de vivenda o de que no tenen el que volen, ja
sembla que s'acaba el món i això dona un mal conviure. I si fracasses o no pots donar allò que no és que vulgui ella, sinó que volen, per exemple, els seus pares per ella, o la seva família, o els seus amics, o, bueno, en el moment, totes aquestes pressions, doncs, fan mal. Cada cop que veig que no dius res, vull marxar d'aquí. Com un àngel que ha tocat el cel i que han desterrat. Si avui no volem sortir d'aquí, no direm totes les veritats que hem anat callant i que ara ens fan. Yo creo que a veces los seres humanos por comodidad asumimos roles y eso es lo que nos torna a estar en rutinas que nos aburren. Qué bien se tiene. Hay que... Soy argentino. Tiene una labia. Tiene una labia, yo lo dejo. Yo creo que pasa por ahí el tema de la rutina. Por lo tanto, hay que poner mucha fuerza de voluntad, muchas ganas y tratar de sacar la cosa adelante con la persona que quieres. Esforçar sona una paraula una mica rara, no? Però si els dos invertim temps i ganes perquè la relació millori, està clar que estarem millor. És que una parella es basa en l'esforç. Vull dir, qui cregui en aquest compte de que les parelles són una cosa fàcil, que no has de fer res, és mentida. T'has d'esforçar cada dia, t'has de sacrificar moltes vegades. Sí, no sé, no li trobo l'explicació. És la vida. Bueno, siguent... Tolerants y tener paciencia. Pues mire, sabiendo llevar la vida, porque los matrimonios tenemos que saber sobrellevarla, ¿no? Amb paciència, perquè passes èpoques dolentes, passes èpoques dels crios petits, amb molts problemes, i anar aguantant bastant amb temporades. ¿Que no quiere llevarme al cine? Pues llevo 45 años de no ir al cine. Adaptar. Esto es la convivencia, cariño. Uno de los dos tiene que perder. És un atirant, és un atirant, i llavors s'ha d'agafar el positiu d'això, perquè si agafes el negatiu pots pensar, bueno, és un xic avorrit ja, no? Comença a ser avorrit això. Però quan encara tens gràcia per anar buscant alguna cosa per trenquer-se, mira, aquí està la gràcia. No, sempre s'ha d'anar buscant manera o d'una altra. Nosaltres a Sitges no havíem estat mai, és el primer dia que hem vingut a Sitges, doncs mira, també. Quan tens problemes i tens una persona al teu costat que t'ajuda a superar aquests problemes o afrontar aquests problemes, és quan realment la mires a la cara i dius, hòstia, estic molt ben per ella. Saps? Perquè sol estaria dintre un forat. Jo penso que amb amor i tendresa, i jo penso que supera tot qualsevol... És la base, vull dir, que sembla un tòpic, però és que és la base de la parella. Però hi ha alguna cosa que se'ns està escapant. D'alguna cosa no ens n'estem adonant, com la distància que hi ha entre tu i jo, com els espais entre els vagons dels trens, o 5 centímetres sota els teus peus, i aquests 3 segons. Sense que passi res. En el pròxim capítol, el divorci s'ha acabat.